No s'ha de tirar mai res a la brossa. Avui tenim una sorpresa. Hem anat fins a Vilanova del Segrià i ens han deixat veure un grall preciós. És de boix i és ben antic. I el millor de tot és que sona fantàstic. Potser que hi toco alguna cosa i així tindrem l'opció a sentir una cosa que no és gaire habitual, que és com sona el grall d'un sac de... bé, mitjans segle XIX, segur. A veure.